Y bien, atrás con el otro, un año de cursos, un año de carregar de ilusión, de trabajo, en el que también podemos decir que ha aumentado el número de alumnos y el número de diplomas que entreguemos. Un placer, como siempre, compartir el tiempo entre todos vosotros, en este grupo magnífico de alumnos y de profesores, por supuesto, que de manera totalmente desinteresada, altruista, trabajen para enseñar la nuestra lengua valenciana, la nuestra literatura y la nuestra cultura, para perpetuar esa labor que hemos emprendido los veteranos de 1949 y a la que se han acogido varias generaciones de valencianos. Diplomes que estos títulos no tienen ninguna validez, que bien pues el Sánchez, por desgracia, y continuaré en Digentis, que no hace falta tornar a tiro. Y evidentemente, en el próximo curso, pues continuaré intentando perfeccionar, como siempre, y abrir nuevas oportunidades para la formación en lengua valenciana. Y en Guay, además de un chico de record, que era tesis, Alba y Fullana, este de 2018, en cumplir el centenario de la cátedra de lengua valenciana. Y sabeu que el pare Fullana regentà esa cátedra fins a la seva dissolució per la dictadura de Primo de Rivera. Tots sabem, o quasi tots sabem, el que pensava Fullana, ho havíem llegit, com ho ha contat, però hi ha un discurs memorable que és la cooficialitat de la llengua valenciana que va llegir Lluís Fullana en la Diputació en gener de 1909. I ahí és on Fullana plasmava realment que era l'essència de la llengua valenciana per a ell. Ell va fer un discurs molt valent, en el que, a més, defengué, doneu-vos compte, en 1909, la consecució de l'autonomia per al Regne de València, perquè per a ell el valencianisme era llengua, però era més coses que la llengua, com per tant per a la vacunada. I, a més, digué que el poble valencià té dret a l'ús de la seva llengua i que el poble valencià necessita que l'ús d'aquest dret li sigui garantitzat per mig de l'oficialitat. I ell criticà a aquells que pretenien, primer, que el valencià no fos llengua oficial, que només fos el castellà, o bé, segon, que el català fos la llengua oficial del Regne de València. En aquella època hi havia gent que diria això. Fullana digué que aquesta postura era desgavellà i fonamentà la diferenciació del valencià i del català en motius històrics, sociològics i filològics. I ho digué clar, ni podem renunciar a la denominació pròpia i secular de llengua valenciana, ni a les diferències lingüístiques entre els dos idiomes actuals que llist, literalment, tot bon valencià deu conservar com ric tesor obtingut del desenroll natural i espontàni de la seva llengua. I aquesta normativa pròpia per a valencià, que representa la normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, és la que ensenyem i continuarem ensenyant en l'oral de nat. Perquè se sustenta en aquesta consciència lingüística dels valencians que reclamem un model lingüístic oral i escrit clarament caracteritzat que puguem vehicular en tots els àmbits. Perquè, com ja vam dir més d'una volta, una codificació lingüística que fa creure al parlant que no sap parlar bé, que parla valencià del poble, que parla valencià del carrer, que parla com els iaios, no? Eixes denominacions despectives que tant estem oint des de fa molts anys, que ha de canviar la seva forma de parlar si vol expressar-se d'una manera supostament formal, això és lesiu, és nociu, és absolutament contraproduent per a la conservació del nostre idioma. Per això hem de procurar, i en això acaba, que els nostres fills i nets, que els nostres amics, que els nostres coneguts, tinguin contacte amb el verdader valencià. En casa, per supost, millor que en ningun altre lloc. I si no pot ser, perquè no parlo valencià, en les nostres entitats culturals, com l'oral de nat. I hem d'exigir als professors dels nostres fills que encara que avui l'AVE les siga oficial com a mínim, s'ensenya un valencià el més acostat possible al valencià real i exigim que no s'utilitzen com a mínim i com està volent cada volta més materials didàctics que estan escrits no hi ha un valencià o un altre valencià o el més o menys comparable, sinó directament en el més pur català de Barcelona. I per això hem de parar l'atenció als joves, perquè els joves són el futur. I precisament quan acaben l'ensenyança obligatòria és el moment en el que ja lliures d'aquesta obligació podem fer-los tornar a la valencianitat idiomàtica. En el camí marcat pel pare Fullana recordem aquest gran valencià que
que fa casi, bueno, que fa 100 anys realment, va obrir de manera pionera, ferma i contundent, la reivindicació per a la llengua valenciana d'un estatus d'igualtat i de dignificació que mai degué perdre. Un estatus de llengua viva, instrument de comunicació, que es coneix i s'utilitza en naturalitat, sense artificis, com a llengua viva que es defèn escrivint-la, parlant-la, ensenyant-la tots els dies de l'any i en qualsevol circumstància. I això, i no altre, és el nostre valencianisme. En convivència, en record de l'herència dels nostres majors i en il·lusió pel futur que han construït. Moltíssimes gràcies i bona nit.